Faig aquest vídeo per reivindicar la llengua, la cultura i la literatura catalanes. Cal reivindicar el català com a eina de cohesió i d'entesa, mai com a element de discriminació. I per això aprofito per manifestar el suport de Junts a Rubí a iniciatives com el Premi de Lletres del Mercat, el Rubimot i tantes d'altres per promoure l'ús de la llengua catalana. Volem enviar un missatge a tota la gent lluitadora de la plataforma Mantinc el Català per comprometre'ns amb la vostra causa, una causa digna en la defensa de la nostra llengua. No canviar de llengua amb els interlocutors no és un gest de falta de respecte, sinó de companyia, de voluntat d'integració i d'entesa. El català ha estat una llengua perseguida i tot i això hem aconseguit que visqui. Mantenir-la viva és cosa de totes i tots, dels que fa anys que lluitem per defensar-la i dels que s'hi sumaran a partir d'ara. Sigues activista per la llengua i mantén el català.